Ahir a últimes hores de la vesprada, TVU vam tornar a estar a la ciutat de Tortosa i déu-n'hi-do la baixada d'aigua pel riu Ebre. A comparació d'altres dies, baixava molt més ràpida i amb força, i és que els pobles de la riba de l'Ebre van romandre ahir molt pendents de l'evolució del riu. Va haver un moment, a les 6 de la vesprada, que se va arribar a 1.900 metres cúbics per segon, això va ser a Ascó. Tot i que la Confederació Geogràfica de l'Ebre havia previst uns cabals entre 1.500 i 1.600 metres cúbics per segon al llarg de tota la setmana per fer front a la gran crescuda que va arribar a Mequinensa dimarts a la tarda, de 2.500 metres cúbics per segon. A hores d'ara, s'ha posat l'alerta dels pobles riberencs del tram final de l'Ebre, en la inundació fins i tot de zones baixes a la vora del riu. La màxima preocupació ahir es concentrava tot just a Miravet, on el nivell del riu va anar pujant, a l'igual que al seu pas per la ciutat de Tortosa. Més amunt, sí que durant la jornada, ja van quedar inundats nous camps de conreu, especialment d'arbres fruiters, al mateix Miravet o a Móra la Nova. Les imatges que vam registrar tot just a Tortosa, déu-n'hi-do que ja feia força efecte, donat que al davant del Palau Episcopal, on està el medidor, els diversos cossos de seguretat, ja que estava, en aquest cas, aplicat el NUNCAT, també anaven fent de tant en tant acte de presència prenent nota. I és que passada les 6 i mitja de la vesprada, l'Ebre, al seu pas per Tortosa, ja superava el 5, 5,20 i una mica més d'alçada. Per tant, el Consorci d'Aigües de Tarragona ha informat tot just ahir per la vesprada que no havia cap incidència en el subministrament d'aigua de boca a les poblacions a la zona. A més, el subministrament està garantit durant uns dies encara que hi hagués un tall en la captació d'aigua del riu. Dins del pla per risc d'inundació, INUNCAT va activar la fase d'alerta. Protecció Civil de la Generalitat fins i tot va celebrar una reunió amb els cossos operatius, com bombers, Mossos d'Esquadra, agents rurals, sistemes d'emergències, entre d'altres, així com Endesa, Servei Català de Trànsit, Agència Catalana de l'Aigua, i amb la conferència amb els tècnics de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre a Saragossa, així com els tècnics territorials. Per tant, la crescuda ha omplert ja Mequinensa i ha augmentat l'alerta al tram final de l'Ebre. En aquest sentit, hem de dir que la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre va defensar ahir la seva gestió de la crescuda davant les crítiques que arribaven des de les Terres de l'Ebre. Dins de l'ENS es va recordar que aquesta és una avinguda extraordinària que ha afectat molt greument a diversos punts de la conca i que des de fa setmanes s'estan fent desembassaments preventius al tram baix per laminar-la. Els desembassaments, recorden, es va iniciar el 29 de gener amb 800 metres cúbics per segon que s'han anat incrementant tant segons l'evolució de la meteorologia i els cabals, sempre segons el que diu la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre.